Des de la Federació Catalana de Béisbol i Softbol estem molt contents en poder col·laborar amb el gran projecte que té el Club Béisbol i Softbol Worlds de Tarragona. Hem arrencat, tot just han arrencat tots els clubs els seus primers entrenaments. Hem pogut col·laborar avui amb un entrenament més tècnic per les categories sèniors del Club Pioner a Tarragona del béisbol, i per nosaltres és molt important poder aportar la nostra part de tècnica i de saber els nostres exercicis que portem a practicar juntament amb els nostres nens i adults a les nostres acadèmies. Hem tingut la sort de poder comptar amb l'ajuda del tècnic Marc Carrillo de Seleccions Catalanes, del Santi Cuesta i amb la meva persona, i ha sigut una experiència molt bona. Estem de ben segurs que servirà per molt al club, per seguir millorant i per seguir creixent com ho estan fent. Bé, l'època sanitària hem tingut una crisi molt important del coronavirus. Només hem pogut iniciar les nostres competicions, una part d'elles, en tan sols una jornada. Estem preparant a tots els clubs, a tots els jugadors, totes les instal·lacions per poder arrencar el més aviat possible. Esperem que sigui durant el pròxim mes de setembre, així que animem a tothom a que en aquest mes de juliol i el futur mes d'agost s'estiguin preparant molt fort per poder jugar totes les competicions, que esperem que abarquin entre el mes de setembre, octubre i novembre. Bé, el Covid ha estat una situació molt difícil per tothom, no? I tant per temes de salut com a nivell esportiu hi havia molta gent amb ganes de tornar al camp i seguir passant i batejant la pilota. Llavors, evidentment, la tornada l'hem fet amb moltíssima il·lusió, sempre preocupadíssims per complir amb les normes de seguretat, les quals hem seguit estrictament. I bé, avui hem pogut fer una gran jornada gràcies a la col·laboració de la Federació Catalana de Béisbol i de Softbol de Catalunya, en especial amb l'Eric Segura, el Marc Carrillo i el Santi Cuesta, i ha estat espectacular. Hem fet activitats de tot tipus, tant activitats i drills de catchers, de llançadors, també d'outfields i d'infields, i hem après tots moltíssim, tots. Bien, bueno, las sensaciones de hoy para el entreno va a ser de los primeros entrenos, entrando ya un poco en materia más en serio, de cara a cuando comience la temporada bien. Esperemos que estemos todo el equipo a punto, bien listo para comenzar fuerte lo que se haga de liga o copa, no sé. Y espero que todo el equipo esté en buenas condiciones y que estemos todos bien preparados para cuando comience otra vez esto. Espero que comience pronto, lo que sean los partidos, y dar lo mejor de sí de todo el equipo. De mi parte yo daré todo lo mejor de mí para ayudar al equipo a hacer algo grande en lo que sea de liga.